Ei, hola, si ets català, et vull presentar tres coses que crec que són interessants de tenir en compte en aquest món globalitzat, no? És tot caos, no paren de passar coses. Llavors, què pots fer tu com a català? I comencem. Comencem amb la llengua. Són tres coses, només. Llengua. El més important que és mantenir la llengua. Uh, hi ha un problema molt greu i és que històricament en països catalans es parlava 95% català i amb la castellanització s'ha anat reduint, no? Per això, algo que és totalment... que té sentit, no? És manté la llengua. I hi ha una cosa que és indefensió apresa, que ho fem pràcticament de forma automàtica. Quan algú ens parla en espanyol, nosaltres tendim a canviar-nos de llengua. Jo ho he fet, i fins que no me n'he donat compte de que és una tonteria, llavors no ho he vist, no? Per tant, mantenir la teva llengua vol dir que l'estimes. Els espanyols estimen la seva llengua i per això la mantenen, no? Llavors, tu tens... Nosaltres el que hem de fer és exactament el mateix. Mantingues la llengua i, sisplau, tingues un gram d'autoestima i no tinguis por del conflicte, d'acord? Si una persona no t'entén, diu no t'entiendo, hi ha dos motius. O és mentida o és mentida. Ja està. En general és així. T'entenen perquè les llengües, aquestes dues llengües s'assemblen molt, ja està. Llavors, mantingues la llengua i ja està. No és racisme, és amor cap al... ja està de moda ara. Si parles en català ets, no? Ets dolent, no? Però no és així. Mantén el català, tingues autoestima, no siguis submissiu. No siguis submissiu al castellà, d'acord? Si no t'entenen, és el seu problema. No és el teu problema, és el seu. D'acord? Llavors, ells ho saben molt bé. Això és la llengua. Anem a lo següent, que és la teva atenció, que és més important del que et penses. I em refereixo sobretot als mitjans de comunicació, tot el que són diaris, tot el que són partits polítics, cobren de l'estat espanyol. Per tant, tot el que és el sistema és espanyol i és monàrquic. Està centralitzat a Madrid. Totes les institucions, tots els diaris i tots els partits polítics són espanyols. Llavors, què és teu? Què és teu? El teu és tot allò que estigui fora del sistema. Què pots fer tu? Què podem fer nosaltres tenint en compte que som una colònia i el més evident que està passant de forma orgànica, que ja ho estàs veient, és que és deslegitimar totes aquestes institucions. No li donis la teva atenció a TV3, d'acord? Perquè compara el TV3 de l'any 2000 a l'actual, no? No té comparació. No? Se l'estan carregant, l'estan castellanitzant, no té cap sentit. A més, fan manipulació de masses, etc. No? Llavors, en comptes de mirar TV3, criticar-los, deixa'ls de mirar, perquè ells es fixen en els índexs d'audiència. Els mitjans de comunicació, i em refereixo als diaris, revistes, si reben diners públics, et creus que diran la seva opinió? O la seva opinió estarà curada, estarà enfocada en que el seu amo estigui content. D'acord? I llavors, els mitjans públics al carrer. Llavors, tot el que estigui fora del sistema, per exemple, octubre, per exemple, soc català, per exemple, ser trencada, per exemple, cens del poble català, directe 68, tot el que és fora del sistema és nostre. Tot el que és al sistema, malauradament, és espanyol. I tu tens el poder de deslegitimar-los amb la teva atenció. No els hi miris, perquè és un timo, no? És la teva atenció. I vull fer amb l'últim, que crec que és el més important, i són els diners. Llavors, tu vas a votar, no? Quan hi ha eleccions. En la meva opinió, no serveix de res. Crec que la democràcia és una il·lusió, però no vull entrar aquí avui. Jo crec que
cada vegada que gastes diners, cada euro és un vot. Llavors, en aquest sentit, tu pensa allà on t'estàs gastant els dins. L'empresa de telèfon que tinc, el banc, l'empresa elèctrica, respecten el català. Quan els truques t'atenen en català. La seva web està en català, no? Llavors, i no és el català. Si no respecten el català, vol dir que no ens respecten a tu. Llavors, crec que és el més important això, votar amb la teva cartera. Ja veuràs que ràpid que se'ls hi passa la tonteria, no? Ja està. Llengua, atenció i diners. I vull fer una menció especial. Sí, per cert, una última cosa de la llengua, i és que tot això, tot aquest conflicte és una vulneració dels drets lingüístics. Tu has de tenir molt en compte que tu tens drets i se t'estan vulnerant. Llavors, s'ha de denunciar, no només a Twitter, sinó oficialment, si t'ho pots permetre, contacta amb advocats, contacta amb Plataforma per la Llengua i també pots fer denúncies a la Generalitat, però em sembla que no serveix de res, la gestoria. Llavors, tu tens drets lingüístics, d'acord? I aquests són els 3. Anem a l'últim, i acabo ja. És el Twitter. Twitter és com sabràs, és un pou de merda, però és molt addictiu. I et vull presentar una estratègia que utilitzo, que m'ha servit molt, i és... vaig aprendre d'en PewDiePie, i és l'extensió de navegador, que és gratis, que es diu Stay Focused, i m'he posat màxim 10 minuts. Llavors, si tu fas això, et prometo que la teva salut mental millorarà. I el teu cortisol també, no? Es posarà al mínim. I en general et sentiràs molt millor. Posa't un límit a Twitter i si consumeixes també altres pàgines, també és molt interessant posar-te límits, sobretot de dilluns a divendres, etc., no? Per evitar el brain rot, no? I vull comentar-te 2 tipus de personatges que he trobat. I el primer són els arrossegats. No? Que diuen s'acaba, hem perdut, la nació catalana s'ha acabat, no? I ploren, no? Llavors, aquesta gent no està aconseguint absolutament res. I realment estan fent el ridícul. Llavors, o tenen zero autoestima o són trolls. En tot cas, quan et trobis aquests, jo et recomano que els bloquegis. Perquè estan sempre igual, no? S'acaba, no? I al final el món continua, no s'acaba res. I et vull comentar, per últim, els zombis de The Walking Dead, no? Que segur que els coneixes, són monotemàtics i n'hi ha moltíssims, no? I tu els hi preguntes, tu els dius, ei, avui fa una mica de núvol, no? I et diuen, sí, és que la culpa és dels moros. Però què té que veure? No, és que els moros... No, sí. I són així perquè tenen cucs als cervells i ja està. Llavors, aquests que són monotemàtics, el que són és un insult a la intel·ligència humana. I espero que no et prenguin el pèl. Ja saps de qui et parlo, no? És el que està de moda ara, no? La culpa de tot és dels marroquins, òbviament, no? La culpa de que hi hagi dèficit fiscal és dels marroquins, òbviament, no? Això és demagògia, és una estafa. Tots els problemes que té Catalunya venen de l'origen. L'origen és formar part d'Espanya, ser la colònia espanyola. I totes aquestes històries són mandangues. Llavors, internauta, que no t'enganyin. Això és tot. Ens veurem a la pròxima. Adéu.